Aquest no és un cinema convencional i els espectadors tampoc ho són. L'Associació de Cineastes de les Illes Balears ha organitzat el primer cicle de cinema que es fa a la presó de Palma. Amb aquesta iniciativa es vol posar de manifest la utilitat no només cultural, sinó també social i educativa del cinema. Mira, pues lo primero yo creo que diversión, que ya es un valor en sí mismo. Y lo segundo, formación. Y lo tercero, cultura. Y lo cuarto, pues camaradería y que vean que la gente del cine también se acuerda de ellos. I les sessions també compten amb taules rodones amb els directors dels treballs. Si després de la projecció tenen preguntes, perquè volen saber això com s'ha fet, o com es va escriure el guió, o què vol dir perquè no ho han entès, o aquest documental com s'ha fet, pues que puguin tenir un feedback, no? Són 16 treballs que es presenten aquí al Centre Penitenciari de Palma durant 5 setmanes seguides. Molts dels reclusos troben molt interessant aquesta proposta. Muy divertido, muy emocionante, nos entretenemos todo. Algo entretenido, ¿no? Ver una película aquí en la cárcel. Asistir a estas actividades pues aporta algo importante de que es relacionarse con las demás personas y nada, pues creo que según la película que den pues puede aportar algo positivo en tu vida también, ¿no? Es podran veure films com Amassa la vida de Borja Calvo, Equipajes de Toni Bestart i Què serà de Baby Grace d'Armand Rovira, entre d'altres.